Estem de celebració, Televisió de Badalona celebra 25 anys i hem de dir que hi arriba en plena forma. No només perquè al llarg d'aquests anys, òbviament, la Televisió de Badalona ha evolucionat d'acord amb els canvis de la societat i d'acord amb els canvis del món audiovisual, sinó que hem crescut amb coneixement, en experiència, ens hem adaptat tecnològicament i disposem d'equips que ens permeten ser més àgils, estar a tot arreu, fer connexions en directe, retransmissions amb més agilitat. El repte de futur és continuar en aquesta línia, perquè és evident que han canviat les tendències de consum i de producció de continguts. Hem d'estar present a tots els canals digitals que ens permetin arribar més a la població de Badalona. Jo destacaria que hi ha una cosa que ha continuat inalterable, que és la vocació i l'esperit de servei públic, de ser un mitjà de comunicació que doni veu a tothom, que sigui plural i, en definitiva, continuar demostrant que som un mitjà de comunicació, una televisió de proximitat que és útil, que és necessària i que és un referent per Badalona i per tot el seu entorn metropolità.